vaig decidir que volia ser enginyera en començar l'ESO. A l'assignatura de Tecnologia Industrial vaig pensar, em vull dedicar a aquest món. Jo he escollit aquesta carrera perquè des de molt petita m'han agradat les mates i no em veia fent una altra cosa. Des de sempre m'ha agradat la robòtica i per això he triat una enginyeria. Vam fer enginyeres per alimentar la nostra curiositat que vam tenir des de petites. Jo vaig decidir que volia ser enginyera en el moment en què em vaig endinsar en el món de la ciència i vaig descobrir el món de la mecànica. Doncs des que era petita m'ha apassionat la informàtica i la programació i el meu pare era informàtic i per això estudio. Em vaig donar compte que volia ser enginyera perquè des de petita m'han interessat molt les infraestructures. Al batxillerat vaig escollir el tecnològic i em vaig adonar que m'agradaven molt les assignatures de física, matemàtiques i les relacionades amb enginyeria. Y un mito que quería romper hoy es que las chicas no tienen el talento suficiente para la parte técnica de arquitectura. M'agradaria trencar molt el mite de que les noies haurien d'anar cap a lletres quan lletres o ciències no té a veure res amb els lletres. Que la ingeniería mecánica, la automoción y los coches son un mundo només para hombres. Me gustaría enseñarle a las personas que hay muchas más mujeres estudiando arquitectura de las que se piensa. Y es un mito, las mujeres no damos mala suerte, llevamos los barcos a buen puerto. I el mite que m'agradaria trencar és que les enginyeries són per homes, ja que per ser enginyer has de ser una persona resolutiva i amb pensament lògic i són qualitats que no entenen de gèneres. En el meu grau en concret d'enginyeria de biosistemes hi ha moltes dones a la meva classe, més de la meitat, de fet, som dones.